és l'aplicació per millorar el seguiment de la pauta de medicació pels pacients psiquiàtrics de l'Hospital de la Mare de Déu de la Mercè. Els usuaris del centre de dia són els primers a fer-la servir. Té molt bé marcat els horaris, la medicació que has de prendre, les dosis, els recordatoris són molt... que pràcticament és impossible que se te n'oblidin. L'aplicació avisa el pacient quan s'ha de prendre la medicació i també inclou informació sobre els fàrmacs, així com la possibilitat de contactar amb el centre per resoldre qualsevol dubte. Estem intentant que amb aquestes eines vegin que estem, que hi ha un ajut, que si tenen un problema ens trobaran. L'aplicació anomenada Medicat es pot descarregar a la pàgina web de l'hospital, si bé el seu ús està previst per pacients amb prescripció facultativa. Que senti que l'hospital, encara que en aquell moment no hi és, estem al darrere, no? Però no d'una manera, diguem, persecutòria o controladora, sinó d'una manera que li hem donat també unes eines, que pot plantejar dubtes. Des de l'hospital expliquen que més de la meitat dels pacients psiquiàtrics no segueixen la medicació. Per això, després de la prova pilot, ara han posat en marxa l'aplicació. Sí.